Bon dia a tothom i a mi és encantada d'estar aquí perquè estic veient cares conegudíssimes de tota la vida. Bueno, una ja té una certa trajectòria, llavors ha passat per molts llocs i em fa molta il·lusió veure-us aquí i poder, com a mínim poder-vos saludar després en un moment donat, després de la sessió. I em toca parlar del tema de l'ordre de justificació, la famosa ordre que no arriba mai, que no acaba d'arribar, i doncs sembla que ja arriba i que ja la podrem utilitzar perquè, com ha dit la Teresa, la publicació és imminent. Per tant, us faré una mica... No faig cap presentació, cap PowerPoint, però bueno, pel temps jo crec que ens podrem... Vull dir que em podré estructurar bé i podrem entendre clarament el que comentarem. En primer lloc, què és la justificació, com es configura la justificació de les subvencions. Evidentment, ja sabem tots que és un deure fonamental dels beneficiaris, de les entitats col·laboradores, i que aquesta obligació de justificar doncs implica justificar no solament l'activitat, el desenvolupament de l'activitat i de la despesa, sinó més a més el compliment de les finalitats per les quals es van atorgar aquestes subvencions. Aquesta obligació de justificació té uns determinats components o compliment de requisits accessoris entre els quals està l'obligació de justificar dins de termini. I també una altra obligació és aquesta de justificar amb la modalitat que estigui prevista en les bases reguladores. Aquest efecte, aquesta previsió està tant en l'article 30 de la Llei General de Subvencions i l'article 98 del reforç de la Llei de Finances i també en el reglament de la Llei General de Subvencions. Què teníem fins ara en matèria de justificació de subvencions? Doncs teníem el paraigües de la Llei de Subvencions i del reglament. El reglament, ja sabeu que el títol segon del capítol segon, que és el que regula la modalitat de justificació, és de caràcter no bàsic, per tant, bueno, es podia arribar a aplicar de forma supletòria, però és una situació que s'havia de resoldre d'alguna manera, aquesta transitorietat, no? Després teníem l'ordre de l'1 d'octubre del 97 sobre justificació i control d'ajuts i subvencions, però clar, del 97 ha passat molt de temps, hi ha hagut molta normativa des d'aquell moment i per tant, tot i que els continguts no estaven excessivament desfasats, però s'havia de donar més cabuda a les previsions de la normativa posterior. I després tenim l'article 98 del reforç de la Llei de Finances, que és el que ens ha donat l'habilitació per fer aquesta ordre de justificació de subvencions, que és el que diu que les formes de justificació s'han d'establir per ordre de la persona titular del departament competent en matèria d'economia i finances. Per tant, aquí entrem i és el que ens ha donat l'emparament per poder tirar endavant aquesta ordre. Què hem fet aquí? Com veureu, de fet, en el tràmit que s'ha fet d'informació pública o delegacions de departaments ja ha tingut accés al text, a l'ordre, la majoria de vosaltres. Per tant, veieu que l'estructura és molt similar a la del reglament de la Llei General de Subvencions. No teníem excessiu marge tampoc per fer molta creativitat i entenem que les formes de justificació són prou acurades i poden donar resposta a les diferents casuístiques que se'ns puguin presentar en matèria de subvencions. I per tant, doncs, el que s'ha fet amb aquest text és, per una banda, recollir i adaptar d'alguna manera aquestes previsions del reglament i a més s'ha ampliat el contingut de l'informe amb auditor d'alguna manera inspirant-nos en l'ordre del Ministeri d'Economia del 2007 que aprova la norma d'actuació d'auditors de comptes en la realització de treballs de revisió de comptes justificatius de subvencions i hem encaixat els requisits d'aquest informe d'auditor a dintre d'aquest text nostre. D'acord? Per tant, què fem aquí? Primer, quin és l'àmbit d'aplicació de l'ordre? L'àmbit d'aplicació és totes les subvencions de l'Administració de la Generalitat, entitats autònomes i resta d'entitats del sector públic. D'acord? Per tant, aplicable a la totalitat del sector públic de la Generalitat. Sí que hi ha una previsió de que les subvencions finançades en fons de la Unió Europea, com sempre, regiran per la normativa específica i aquesta ordre serà d'aplicació supletòria en allò que sigui
que sigui adient. A partir de aquí, de definir l'àmbit d'aplicació, l'ordre entra ja en les modalitats de justificació, que ja les coneixeu, que són les que estableix bàsicament el reglament de la llei de subvencions, que és el compte justificatiu, l'acreditació per mòduls i la justificació mitjançant estats comptables. Important dir que s'entén per bases reguladores, en totes les referències que es fan a bases reguladores al llarg del text de l'ordre, i com ja sabeu, doncs, en el cas que es tracti de subvencions directes, doncs és l'acte de concessió o el conveni el que té el rang de bases reguladores, i per tant les obligacions que diu aquesta ordre de bases s'han d'entendre referides amb aquest acte de concessió en el cas de les directes. Quan entrem després al compte justificatiu pròpiament dit, i llavors l'ordre parla de les formes que pot adoptar aquest compte justificatiu i que són el compte justificatiu amb aportació de justificants de despesa, el que és amb aportació d'informe d'auditor i el compte justificatiu simplificat. Aportació de justificants de despesa, generalment utilitzat a l'àmbit de la Generalitat, el clàssic, que tampoc no us explicarem, o l'ordre no explica excessivament més del que ja estem utilitzant, que per tant sabeu que ha de contenir una memòria explicativa del compliment de la finalitat, de l'actuació, i a més una memòria econòmica del cost de les actuacions. I per tant, dintre d'aquesta memòria econòmica, la relació justificada de la relació classificada de les despeses de l'activitat, amb tots els requisits, identificació de factures, creditors, bla, bla, bla. Tot això no és nou, ja ho utilitzeu vosaltres. Per tant, queda recollit d'aquesta manera. Sí que es fa la precisió també de que s'han de motivar les desviacions en el cas que s'hagi atorgat la subvenció en base a un pressupost. Per tant, en el cas que hi hagi desviacions s'han de justificar. S'han d'adjuntar les factures, documents comptables de valor probatori i equivalent, s'han d'adjuntar els comprovants de pagament. Es fa una altra vegada què es vol dir o què vol dir documentació acreditativa del pagament, d'acord? Perquè a vegades allò del si s'escau, no? Que a vegades es diu si s'escau s'acompanyarà la documentació del pagament, doncs sempre s'escau la documentació del pagament. L'únic cas en què no s'ha d'aportar és ja en el cas que ja preveu l'article 72 del reglament, que és de caràcter bàsic, que és quan hi ha una cessió de dret de cobrament de la subvenció, una cessió de crèdit, o el lliurament d'un efecte mercantil garantit per entitat financera, o sigui, avalat per una entitat financera. Per tant, nada nuevo, és el que hi havia, però per tant nosaltres remarquem aquest tema del pagament de les despeses, que per altra banda també es recollia en l'acord d'instrucció de criteris de justificació i que ara s'eleva a un rang normatiu. D'acord? Què més? Això és el que m'interessava més destacar. Criteris de repartiment de despeses indirectes, ja ho preveu la normativa actual, previsió de que es pugui imputar un import alçat sense necessitat de justificació, amb els càlculs que es considerin oportuns, altres ingressos, tres pressupostos, d'acord? Vull dir, el que s'està utilitzant ara amb aquesta manera de justificar. Després, a l'article 5, entra en el compte justificatiu amb aportació d'informe de l'auditor. Vale? Ja us he dit que aquí hem recollit bastant del que ja es deia en l'ordre del Ministeri del 2007, perquè la veritat és que està bastant completa i ens encaixava amb les finalitats d'aquest compte justificatiu. Per tant, es pot preveure en les bases, sempre remissió a bases, en les bases i en funció de la naturalesa i de la tipologia de la subvenció, es pot preveure que hi hagi un compte justificatiu amb un informe de l'auditor, que vol dir que en aquest cas un auditor de comptes ha de revisar aquest compte justificatiu amb l'abast que es determini en les bases reguladores. D'acord? Per tant, aquest informe d'auditor ha d'anar acompanyat del compte justificatiu i l'informe d'auditor opina sobre l'adequació a la normativa i a les bases de tota aquesta justificació en comptes d'haver-ho de fer el propi gestor. Home, això és simplificació, és interessant, però clar, evidentment hem de veure amb quin tipus de subvenció es pot utilitzar. No estem parlant de subvencions petites, no, de poc import, potser estem parlant de subvencions grosses
amb molts justificants, però amb uns imposts molt rellevants, que tinguin alguna complexitat també addicional. Vull dir que és un model interessant que ens pot descarregar, que pot descarregar el gestor de feina, però clar, té un cost, i aquest informe d'auditor, com ha dit la Maite, de la despesa es pot imputar, si les bases preveuen que la despesa del cost de l'informe sigui subvencionable, es podria imputar la subvenció, i per tant aquest cost que és de més o incrementa, doncs també s'ha de veure en funció de quina subvenció estem aplicant. Sí que és veritat que si s'utilitza bé, també tot aquest tema de, sobretot aquest mètode de justificació, el simplificat, fins i tot el de mòduls, en matèria de simplificació administrativa, doncs està bé perquè ens permet treure recursos que estem dedicant les unitats de gestió i d'intervenció a verificar multiplicitat de justificants petits de despesa, centrant-nos excessivament en el que és una visió molt economicista de les justificacions i de les subvencions, no? Intentar anar amb un altre tipus de verificació, més insistir en objectius, o sigui, el nostre temps s'ha de dedicar potser a unes altres coses, no? Aquesta és la idea de que podríem intentar adequar la nostra forma de treballar amb aquestes possibilitats que ens dona la norma. I no sempre anar enfocats en el compte justificatiu clàssic, simplement és aquesta la idea. Es regula bastant pormenoritzadament el tema de com ha de ser l'informe de l'auditor. De fet, en l'ordre hi ha un model de quina estructura ha de tenir aquest informe, de com ha d'anar reflectint les comprovacions que s'han efectuat. Es diu expressament que l'informe de l'auditor ha de detallar quin ha estat el procediment de revisió que s'ha utilitzat. Les bases poden preveure que s'apliquin tècniques de mostreig amb aquesta revisió. Tècniques de mostreig amb sistema estadístic, diu expressament l'ordre. D'acord? I llavors s'ha d'indicar quin és l'import de la mostra, el nombre d'elements, el percentatge d'eficiències o errors que s'han detectat en aquesta revisió. Els procediments de l'auditor també es detallen a l'ordre, actuacions preparatòries, tota la revisió de documentació, sol·licitar el compte justificatiu, si l'entitat ha estat auditada per un altre auditor, demanar aquest informe per si pot aportar elements que siguin d'interès per la revisió de la subvenció. També s'indica el procediment general, com s'ha de fer, que és de fet, és reproduir la funció que fem nosaltres quan revisem els justificants de despesa, no? Per tant, l'existència, la coherència, la relació amb l'objecte de la subvenció. Fins i tot es pot preveure que l'auditor també pot fer una comprovació física de l'actuació subvencionada per opinar sobre la raonabilitat d'aquesta actuació d'acord amb els termes de la subvenció. També es regula com el contingut del contracte que ha de subscriure l'auditor i la entitat beneficiària i altres regulacions, altres obligacions de l'auditor. D'acord? En principi no té més que tenir en compte que hi ha aquesta possibilitat i que pot resultar interessant en funció de quina sigui la tipologia de les subvencions. El compte simplificat és una altra de les modalitats. Per subvencions concedides per import igual o inferior a 60.000 euros. També han d'estar aquesta modalitat prevista en les bases, insisteixo en aquesta necessitat de regular en bases tot el que necessitem dir i en quin és l'abast de la justificació. Per tant, es pot preveure aquest compte justificatiu simplificat que té valor de document, o sigui, aquest document té validesa jurídica a efectes de la justificació. La particularitat, a banda de que ha de tenir també la memòria explicativa com un compte justificatiu amb aportació de justificants de despesa, també s'ha de presentar la relació classificada, però no s'han de presentar tots els comprovants, tots els justificants de despesa. D'acord? Llavors es preveu que l'òrgan concedent amb tècniques de mostreig que s'acordin en bases ha de requerir a l'entitat beneficiària els justificants que consideri oportuns, que permetin obtenir una evidència raonable de l'aplicació de la subvenció, de la correcta aplicació de la subvenció. Però això és important. Això no vol dir qualsevol mostreig, perquè hem de tenir evidència raonable. Per tant, hem de dir-ho molt bé en bases. Primer perquè evidentment, per el principi de transparència i publicitat i perquè tothom sàpiga de quina manera se li pot controlar. Però hem de veure
Ja sabeu que aquí jo, bueno, jo diria, com a intervenció, jo diria proposo un mostreig estadístic, evidentment, perquè aquest és el que em permet extrapolar d'alguna manera conclusions o ampliar la mostra en un moment determinat. No es podria descartar, a lo millor en un moment determinat, fer un mostreig no estadístic dirigit en base al coneixement que té l'òrgan gestor, però ja sabeu que aquest mostreig implica un grau de discrecionalitat que s'hauria de justificar molt bé per què s'utilitza. ¿Vale? Per tant, jo entenc que el mostreig estadístic et permet diferents tècniques que es poden ajustar més o menys a la tipologia de les subvencions, però això ja és un moment en prèvia, en el moment que s'aproven les bases reguladores, el moment en què el gestor diu el mostreig, la intervenció també ho mira, es planteja i es fiscalitza d'alguna manera quin seria o quin pot resultar més adequat. Ho dic perquè és veritat que simplifica, però hem de simplificar amb garanties. I no qualsevol mostreig és bo. Si tinguem-ho al cap, simplement. És a dir, no demanarem dos o tres. I a més el tema és que a més ha d'estar molt clar en bases. Ho dic perquè s'ha de dir. Jo tinc aquí una ordre del Ministeri que diu exactament com hauria de ser el mostreig. El mostreig és una ordre del Ministeri de Sanitat, Serveis Socials i Igualtat, que evidentment diu la Direcció General realitzarà a través de tècniques de mostreig aleatori simple les comprovacions que estimi necessàries que permetin obtenir evidència raonable sobre l'aplicació de la subvenció. Es pot sol·licitar els justificants que ens considerin oportuns i a més diu com es classificaran. Els expedients es classificaran en quatre trams atenent el tamany de la plantilla. Això desconec com va, eh? Simplement és perquè veieu com està la informació. De 30 a 100, de 101, de la plantilla personal, de 101 a 155, de ¿vale? I de cada tram se seleccionaran dos expedients de forma aleatòria. L'òrgan instructor es reserva la facultat d'incrementar la mostra. Vull dir que d'alguna manera s'ha d'anar dient com es farà aquest tipus de mostreig. Vull dir que quedi molt clar que les bases ho han de dir. Després a l'article 10... Disculpa? Ai... Dir l'ordre concreta. Sí, aquesta, per exemple, és un exemple que he trobat. Vull dir que és una ordre de SSI 1196/2013. Però, bueno, és un alatzar, eh? Més aviat perquè veieu que s'ha d'explicar, que no es pot dir seleccionarà per mostreig. Per acabar amb el tema de la compte justificatiu... Es parla del sistema de validació de justificants de despesa, es preveu que el control de concurrència es farà amb un sistema de validació de caràcter electrònic per comprovar precisament aquesta concurrència de subvencions. Amb això no insistiré. Hi ha una previsió i després hi ha una transitòria mentre no es desenvolupa tot aquest sistema de control, com que després parlaran els companys d'electrònics, anava a dir. Ja m'enteneu? Doncs em remeto amb això. Justificació en mòduls. Un altre sistema interessant, molt interessant i molt complicat. I entenc que hi ha companys, els de treball, SOC, que estan treballant amb aquest tema intensament. Hi ha el tema sobretot de costos simplificats, que també té directament relacionat amb això. Que el tema de la justificació en mòduls és molt interessant perquè és el que us comentava abans. Aquest sí que és el típic sistema de justificació que permet centrar més els recursos en la consecució d'objectius i no en recopilació de documents financers. Per tant, molt interessant però molt difícil. Les bases també ho han de preveure. Ja ho ha dit la Maite, que també ho teníem això previst en l'acord de govern. Per tant, activitat subvencionable mesurable en unitats físiques i evidència o referència a valor de mercat de l'activitat o dels recursos a utilitzar. Per tant, quin és el problema dels mòduls? Doncs fer el mòdul, evidentment. Llavors s'ha de fer un informe tècnic molt motivat, s'ha de preveure totes les variables que s'han tingut en compte per determinar aquest mòdul sobre la base de valors mitjans de mercat estimats per la realització d'aquesta activitat objecte de la subvenció. Es pot fer per una sola convocatòria, per cada convocatòria. S'han d'anar actualitzant i revisant.
Exemple de justificació en mòduls els que no els utilitzen. Doncs, per exemple, podíem per subvencionar, per exemple, pues, nombre de trasplantaments d'òrgans o nombre d'hectàrees plantades o metres construïts o hores de docència. És igual, infinits. Però aquí hi ha un càlcul molt acurat de tots els costos que intervenen en tota aquesta activitat. Per tant, com s'ha de justificar? Pues amb una memòria explicativa que digui que s'ha complert l'actuació, una memòria econòmica, que només aquí el que hi haurà una declaració del beneficiari sobre els mòduls, les unitats físiques que s'han considerat sobre mòduls, i també es preveu que hi hagi, si s'escau, un detall d'altres ingressos o subvencions que s'hagin finançat l'activitat subvencionada, però en cap cas això servirà per reduir o no, simplement per tenir una informació de la, del finançament d'aquestes activitats. I és molt important que el beneficiari no té que presentar, no ha de presentar ni estats comptables, ni factures, ni documents comptables de valor probatori equivalent, tot i que diu si les bases reguladores no diuen una altra cosa. Per tant, fins i tot es podria preveure que en mòduls es presentés altra documentació addicional. Aquesta ordre constantment fa referència a bases i constantment deixa marge de maniobra perquè les bases s'adaptin a la diferent tipologia de subvencions. Vale? Això és importantíssim. Justificació amb estats comptables. Una altra justificació, aquest mètode ja estava en l'ordre del 97, d'alguna manera estava prevista. Teníem la de justificacions de amb comprovants de despesa i aquesta en el cas de que la subvenció se destinés a cobrir dèficits, per exemple. Doncs aquesta modalitat és precisament per això, per aquests casos. O quan l'activitat subvencionada és l'única que desenvolupa el beneficiari. D'acord? Aquesta també és una bona modalitat de justificació i sobretot si un volum d'operacions significatiu. Unes subvencions també grans, rellevants. Per tant, simplement es presentaran estats financers quan es pugui deduir d'aquests estats la informació necessària per determinar la quantia de la subvenció. I, a més, aquests estats financers han d'haver estat auditats d'acord amb el sistema que estigui previst el beneficiari. D'acord? Es pot preveure també que un auditor de comptes realitzi un informe complementari sobre aquesta revisió, sobre aquesta informació comptable, que no és l'informe que hem vist abans, l'informe de l'auditor que revisa la justificació econòmica, d'alguna manera ve a tenir la mateixa finalitat, no? D'alguna manera és complementar aquesta informació que pot resultar, potser en un moment determinat, complexa d'interpretar, pot ser, no tinc present un cas real al cap, però es pot preveure i llavors també pot tenir la condició de despesa subvencionable. D'acord? També es preveu que tota aquesta activitat, els casos en què es fan els projectes a l'estranger, també es pugui utilitzar aquest auditor de comptes amb les condicions que diu la pròpia ordre, i ara no m'hi estendré tampoc sobre això. Acaba l'ordre amb una sèrie de disposicions generals. Ja hem fet el repàs de les formes de justificació. Insistim en temes que són rellevants de cara a la justificació de les subvencions. El tema que ja ha parlat la Maite també, que ja sortia, què s'ha de justificar? Pues la totalitat de l'acció o la part de l'acció, una part de l'acció si té una substantivitat pròpia, d'acord? I té una unitat, el que diem, una unitat funcional. Es parla de les mesures de difusió, es parla de la necessitat de que l'òrgan concedent ha de certificar que l'actuació s'ha fet, vale? O sigui, quan arriba a la intervenció, cosa que també es fa, és una pràctica que es fa o com a mínim es requereix. De fet, a l'ordre de justificació de subvencions del 97 també hi era. Quan l'òrgan gestor dona per vàlida una justificació econòmica, no només la traspassa o la passa a la intervenció, sinó que a més ha de posar un certificat que digui que realment s'ha complert amb la finalitat de la subvenció, perquè és ell l'únic que ho ha de saber o que ho pot saber. No ho pot saber una persona que fa la verificació de la justificació econòmica pura i dura, com és la intervenció en aquest sentit. Es preveu l'ampliació del termini de justificació, si ho preveuen les bases reguladores. Important, si ho preveuen les bases. Important, ampliació de termini de justificació no vol dir de justificació, sinó de presentació de la justificació. A veure, sí que es podria ampliar el termini de l'execució, però això ja entraria en l'àmbit de les modificacions. Aquí parlem del que diu l'article 70 del reglament, dels 15 dies improrrogables quan acaba el termini de justificació i no s'ha presentat. Per tant,
es preveu a aquest termini perquè es presenti la justificació dels efectes previstos en la ordre. Sens perjudici de que si es presenta en aquest termini, com que s'ha presentat fora de termini, pugui haver les sancions que puguin correspondre. Res de nou respecte a lo que tenia l'article 70 del reglament. Aprofitar per dir que no és lo mateix presentar justificació fora de termini que incloure justificacions amb aquest termini addicional. D'acord? Això és diferent. L'article 17 parla del deure de conservació de justificants. Durant el temps de que puguin ser objecte d'actuacions de comprovació i control. Això pot variar en funció del tipus de subvencions o de la norma que reguli les subvencions. L'obligació de posar a l'abast dels òrgans de control també és un tema que s'ha volgut remarcar, que també hi era. De fet, es diu, hi ha una remissió a l'article 97 del text de reforç respecte al control de la intervenció general, no? El control de subvencions. I després l'article 18 és quan parla de l'ús de mitjans electrònics en justificació de subvencions, que diu que les bases han d'establir mitjans que es poden utilitzar en la justificació de les subvencions, d'acord? Quin tipus de tràmits, i aquestes són les bases les que han d'indicar si s'han d'utilitzar els canals informàtics que siguin convenients. Tampoc no m'hi estendré més, però teniu aquí, a l'article 18 es fa aquesta previsió. En aquest sentit, les disposicions addicionals. Es preveu que les aplicacions informàtiques que es facin per donar compliment a l'ordre s'han de posar en coneixement de la intervenció, que ha d'emetre un informe previ sobre aquest tipus d'eines abans que les aprovi l'òrgan competent. La intervenció general també pot dictar les instruccions que es considerin oportunes per al desenvolupament d'aquesta ordre de justificació de subvencions. Es fa una menció a un règim específic, que és el dels centres de recerca i universitats públiques amb control majoritari, i centres de recerca amb control majoritari de l'administració. Una previsió que ja està inclosa en la llei de mesures del 2012, que permet la utilització de comptes justificatius simplificat fins i tot en casos superiors a 60.000 euros. Però aquesta és una excepció que s'ha recollit, però que també hi era. Per tant, hi era en la llei, però s'ha donat com més, bueno, més claredat o més s'ha considerat necessari deixar-la remarcar-la en aquesta disposició addicional. Règim transitori. Doncs que les bases vigents a la data d'entrada en vigor d'aquesta ordre s'hi han d'adaptar en el termini màxim de 6 mesos des d'aquesta data. Vale? Per tant, ens hi hem de posar, però entenc que hi ha moltes bases que, bueno, que jo crec que ja estarà bé el sistema que s'està utilitzant, eh? Però bueno, està bé repensar-s'ho, torno a dir, pel tipus de subvenció, repensar-nos si realment és el més interessant el tipus de compte justificatiu o tipus de revisió que estem utilitzant. I finalment, la disposició derogatòria, doncs ja ho hem dit, es deroga l'ordre del 97, així com totes aquelles disposicions que s'hi oposin al que diu aquesta ordre. Jo ja estic, per tant, el repàs que volia fer l'he fet. Si teniu algun dubte, algun comentari, alguna pregunta, encantada. Obrim un torn de preguntes? Sí.